de cara a la gent més jove en l'ensenyament en català. És a dir, allò que aprenien a l'escola, després, a través de la televisió, podien veure que els seus models, la seva gent en la qual s'emmirallaven, també parlaven la mateixa llengua i, per tant, era una manera també d'aconseguir aquest prestigi i alhora llançar models atractius per a la gent jove fets en llengua catalana. Jo crec que aquesta pot ser la gran aportació dels mitjans de comunicació. Sí. Jo només voldria afegir dues cosetes. En Tomeu parlava de prestigi de la llengua. Això no mos ho pot llevar ningú. Els prestigis en polítiques erràtiques o encertades, el prestigi el tenim. Què mos falta? Habitud. Habitualment parlar i conversar en mallorquí. És a dir, en Tomeu parlava de ses... En Miquel, perdona. És igual. Perdó. Avui serà Tomeu. Els presentadors mos ha... Jo diran Miquel, ja està. No, anava a dir que parlaves de les dificultats i de l'anàlisi de la situació. Clar, hem de fer anàlisi de situació molt escrupulosos i molt severs. Però aquestes analítiques i aquest document no ens han de servir per no fer res. Evident. És a dir, després d'aquesta analítica ens hem de posar en feina. És a dir, ho hem d'analitzar tot mentre ens movem. Des de l'obra, què podem fer? Passigar la gent a canviar la llengua per defecte. Basta això, aquest simple fet que anem sumant, perquè totes aquestes situacions canvien. Què hem de fer amb els nouvinguts? No ens hem de quedar en què hi ha multiculturalitat. Això no basta. Hi ha multiculturalitat. Ara, quina és la feina, no només de les institucions i dels serveis socials, sinó de la ciutadania, interculturalitat. Perquè aquí parlant del factor immigrant com d'aquella immigració laboral. Però hi ha una immigració residencial que tothom la deixa una mica de banda. Aquí hi ha molt d'alemanys, amb un fort poder adquisitiu. Hi ha professionals d'alt standing, que se'n diu, que també són nouvinguts. I aquestes persones també s'han d'interculturalitzar. Amb quina llengua? Nosaltres pensàvem que en la llengua pròpia. Per què? Perquè amb aquesta gent, en el futur, i ara ja en obrir escenaris de futur, compartirem territori i l'hem de conservar. Conservaran cultura i conservaran llengua. És a dir, el futur dels mallorquins originaris o dels nouvinguts ha de ser el mateix. I nosaltres proposam que sigui un futur en mallorquí. Hi ha dos incisos. El primer, aquí hi ha un costum, és un hàbit, anava a dir que teniu, perquè en el sentit de que vosaltres sou nats aquí jo no, que inclús no és que es canvi, és que si el que ve, com en aquest cas, la gent d'aquí nota que parla un català que no és d'aquí, que és el català de Barcelona, m'ho torna a dir en castellà. Efectivament. Si entra un puesto, una botiga, i jo dic el bon dia i se'm nota en seguida, perquè a mi se'm nota molt d'on soc, o dic el passi bé, tallen. Tallen automàticament. Em parlen en castellà, la segona frase és «Quiere usted el pan?» I dius, però si ens entenem perfectament, no tenim per què fer... No sé per què hi ha aquesta... Si mesclen, i no hem d'oblidar que som una illa, que hem estat una gent assetjada constantment, ens han arribat bufetades de per tot històricament, m'atrevesc, no? Aleshores, el canviar de llengua moltes vegades bé pot ser un factor de defensa davant una persona desconeguda i la millor autodefensa és no mostrar-te com ets i adoptar. És com una fantasmada. Se m'entén, jo sé que no és el mateix, però s'entén. Perquè, a la vegada, quan tu mateix vas en aquesta mateixa persona que per primer cop, quan tu li parles català, ell te conversa en castellà, i manteniu converses, i hi ha una proximitat, automàticament davalla. Hi ha com que diu, bé, és dels meus, no? I doncs som-hi. Ens entenem, no? I doncs, el que hem de fer, jo no sé si és un excés de rauxa per part meva, però és fer això, de dir, canviar la llengua, com en informàtica. En informàtica hi ha llengües per defecte. I doncs, hem d'incorporar, que jo no vull dir que sigui fàcil, alerta, que és difícil, però vull dir, és un pas molt necessari, perquè si la ciutadania no acompanya els elements polítics i els elements, diríem, de serveis socials per incorporar tots els nouvinguts, mantindrem guetos, o guetos lingüístics, o guetos socials, o guetos econòmics. Sí, jo quan parlava del diagnòstic, perquè estan parlant d'això així, un diagnòstic tampoc no de gaire científic, però sí aquesta percepció des de vosaltres com a representant de l'obra, evidentment era perquè m'interessava de la vostra visió de la societat des de la perspectiva de la llengua, quina era
la postura o quin era el camp d'acció o quin era el pla d'acció de l'obra per contribuir precisament a variar les situacions negatives, a reforçar les que funcionen bé, ajudar a les consolidacions i obrir camins nous i posar en circulació idees i reflexions i accions conduents a una idea que pentura tots els quatre que estem aquí compartint segurament, que és la necessitat de fer de la llengua una eina, un símbol i una realitat usada en el nostre país. I això m'ha una altra qüestió. Vosaltres sou nous a l'obra cultural, acabau d'assumir una nova etapa precedida per una petita història a la qual hi ha hagut algunes dimissions, hi ha hagut un període de transició i ara és un moment nou. Obriu amb un plantejament programàtic molt interessant, amb un premis que fa 2 dies que s'han lliurat que mos honoren a tots perquè representa, l'obra reconeix la feina feta de gent molt diversa que abraça des de la investigació fins a la difusió, agafa gent jove, gent major, etc. Teniu un bon començament. Llavors la meva pregunta és, i el diagnòstic que feis vosaltres com a Junta que acaba de sortir de l'entitat i les possibilitats d'acció, quines són? Com ho teniu? Com ho veus, això? Perquè ara ja ha passat les eleccions i ara ja podeu començar a fer feina. De fet, podem començar a fer feina, ja en feis. Ja en feim de feina, i n'hi ha a perfallons i en farem. En tot cas, en podria parlar més en concret perquè és el coordinador de la feina. Vull dir, però bàsicament hi havia 2 feines a fer molt necessàries. Era canviar, podríem dir, la manera de fer interna de l'obra. Era una cosa. El fet, per exemple, de fugir del presidencialisme. Ja era un fet. La candidatura Més per l'Obra se va començar a construir a partir d'un projecte. No a partir d'un nom, sinó a partir d'un projecte, d'uns objectius, d'una anàlisi i d'unes possibilitats de donar endavant. I llavors, quan aquest programa va estar consensuat, vam anar repartint càrrecs. I el darrer crec que va ser meu. I vam triar probablement m'he equivocat, però bé, no entrem en aquestes discussions. Vull dir, això ja dona la mesura de què volem. S'ha de treballar en xarxa internament i s'ha de treballar en xarxa externament. Vull dir, l'obra té moltes delegacions, bastants delegacions, n'ha de fer més. En els pobles hi ha moltes entitats que combreguen realment amb l'obra i, per tant, hi ha d'haver una aproximació a totes aquestes entitats. Per tant, hem de fer quelcom semblant a una espècie, que l'obra se converteixi en una espècie de federacions d'entitats o de delegacions d'obres culturals i d'altra mena. I això és una feina que costarà, però que ens hi hem de posar. Però sempre amb aquest objectiu de fer feina en xarxa, de fer feina intercomunicat. I després hi ha una cosa, diríem que simbòlica, que serà estrellat. Després de 42 anys, o 43 gairebé, m'anam d'impremtu principal, primera, i passarem a l'Eixample, no?, en el carrer Pare Bartomeu Pou. I això ja mos durarà moltíssim de temps. Llavors, dins això que diu en Jaume, i sempre partint de la base que el principal serà la feina en xarxa i la feina des de la base, que és el que pot aportar en aquest moment l'obra cultural, és a dir, l'obra cultural ha crescut. L'obra cultural avui en dia no se dedica a fer cursos de llengua catalana per adults, per exemple, perquè ho fan entitats germanes. Per tant, el paper fonamental de l'obra cultural quin és? És de la ONG a favor de la llengua i la cultura de Mallorca. En aquest sentit, les 2 grans línies de feina són una dirigida en els catalanoparlants, en el sentit que hem parlat fins ara. Escoltau, canvieu el xip, escoltau, és important que vos dirigiu en primer lloc sempre a tothom en mallorquí. A partir d'aquí, si no vos entenen, ja vos fareu entendre, però com a mínim començau les